I en aquests moments a Plaça Major anem a posar-se les espardenyes d'esport. No, de veres. Anem a fer cas al que diu el doctor Villatoro, que sabem vostès que ve cada setmana. I sempre ens parla, quan tractem temes d'hipertensió, quan tractem temes d'hàbits saludables, per a qualsevol manera i hàbit que puga previndre molts tipus de malalties, i sempre diu, és fonamental cada dia exercici, exercici i exercici, en la mesura de les nostres possibilitats. Al fil d'esta idea, en general, com a hàbit saludable de vida, i al fil també de que això s'ha de començar ensenyant des de les escoles i els nostres fills des de ben menudets, anem a parlar ara amb Nuño Jiménez. Nuño és vocal del Col·legi Oficial de Llicenciats en Educació Física. Hola, Nuño. Hola. Bienvenido. Muy buenas. Bueno, y es que fa poques dies, poques setmanes, se va dur a terme així a Castelló les jornades profesionals sobre l'estat actual de la educació física. Vamos a empezar por el principio, ¿vale? ¿Por qué se organizan estas jornadas? ¿Cuál es la necesidad de que existan las mismas? Sí, pues me alegra que hagas esa pregunta porque las jornadas están pensadas para hacerlas anualmente y dirigidas, evidentemente, y principalmente a colegiados de educación física. Excepcionalmente también, al haberlo hecho en esta ocasión, después de casi 7 años, de nuevo en Castellón, las hemos abierto a todo tipo de públicos. Entonces, desde técnicos, asesores políticos en tema educativo, gente que tenga alguna titulación deportiva, gente interesada en el deporte estaba invitada a participar en ellas. ¿Con qué finalidad? ¿Cuál es el objetivo, ¿no? Aparte de poder poner en común todo, necesidades, problemas, alegrías, por esta línea vamos bien, esto habría que rectificarlo. Supongo que también hay una llamada de atención, ¿no? Sí. No solo a los políticos, a la sociedad. Sí, el tema de las jornadas era el estado actual de la educación física, de la actividad física y del deporte en la Comunidad Valenciana. Pero también tenía un objetivo prospectivo, o sea, de ver en el futuro cuáles eran los planes que se iban a lanzar eminentemente desde las administraciones públicas dirigido al deporte. Entonces, saber un poquito pues, con qué presupuesto se cuenta y desde las distintas áreas en las que estaba planteada la jornada, distintos paneles, pues abordar el tema del deporte local y autonómico. ¿Y las jornadas eran ponencias, mesas redondas? ¿Cómo estaba? Habían 2 paneles, sí, tuvo lugar el día 16, que era un sábado del mes de abril. Y, en Gaitauguet, creo. Sí, en las pistas de atletismo de Gaitauguet. Bueno, pues gentilmente nos cedió ese espacio el Patronato de Deportes, que estamos agradecidos por ello. Y allí lo que organizamos un poquito la jornada en 2 paneles. Un primer panel al inicio de la mañana, que era sobre turismo y salud, al que invitamos pues, a las personas más punteras en la Comunidad Valenciana que podían hablar de esos temas, desde la Secretaría de Turismo y desde la Consellería de Sanidad. Y voy a apuntarlo porque me interesa, porque educación es importante, pero turismo también, y ejercicio físico también es importante. Un segundo panel, después del descanso café, pues iba dirigido a educación y a lo que es la regulación del deporte, ¿no? Con un invitado que era el gestor de la Dirección General del Deporte, el técnico gestor. Bueno, al llarg d'aquesta jornada se debatixen, se posen en comú, se parlen de distintos temas. Voy primero a preguntarte por si habéis encontrado respuesta por parte de las instituciones, por lo menos interés o atención a vuestra llamada, por parte de las instituciones de los mandatarios políticos. Sí, como te comentaba, las jornadas iban dirigidas a que dieran cuenta o respondieran también, porque eran paneles, ponencia, pero a la vez luego había un turno abierto de palabras para que cualquiera de los asistentes pudiera dirigirse a los conferenciantes y poder abordarlos en cualquiera de los temas que se hubieran tratado. Los invitados en general pues estuvieron a la altura de las circunstancias. Eso sí, nosotros invitamos a las máximas espadas, ¿no? Lamentablemente en algunos de los paneles pues no tuvimos la respuesta o no tuvimos la asistencia de las personas que nos hubiera realmente gustado que hubieran asistido, sobre todo en el caso de la Dirección General del Deporte. Nosotros invitamos al director autonómico del deporte y bueno, asistió un gestor que ha estado en distintas administraciones y que conoce desde dentro cómo funciona, pero que no es la persona que está llamada evidentemente a lanzar los planes y a dar pues cuenta de cuál es la gestión y el futuro del deporte en la Comunidad Valenciana.
algo parecido nos pasó también en educación y quizá en turismo, porque no eran las personas quizá más que nosotros pensábamos más adecuadas para llevar, pero defendieron, y además con información que pudieron facilitar a los asistentes, que fue muy interesante. En el caso de salud, por ejemplo, sí que vino la persona esperada, además que la anunciábamos desde hacía ya tiempo, porque nos costó, por eso que te estaba comentando, cerrar un programa definitivo con nombres y apellidos. Pero en el caso de salud sí que estuvimos muy satisfechos por la respuesta. Vino el subdirector de Salud Pública, además contó en todo momento con el colegio en un futuro para colaborar, y estamos muy esperanzados en programas de salud, sobre todo en los municipios, que se puedan llevar a cabo a partir de la prescripción que den los médicos para derivarlos a gente titulada, si pueden ser licenciados, que desarrollen esos programas de salud. Vamos, que no se prescriba solo medicina, que también se puede prescribir deporte en las ambulatorias. I no és per res. I ho dic per experiència pròpia, que hi ha moltes voltes, per exemple, en qüestions anímiques, jo he tingut baixons de moral i vas al metge i te prescriu medicaments que te poden ajudar i que estan molt bé, però és de veres que sempre te diuen i fes exercici, y camina, si no es una depresión muy brutal, que eso es otro cantar, ¿no? Pues salir de casa. Y mejora una barbaridad. Pues quiere decir, experimentado en carne, ¿no? Y mejora una barbaridad, y a lo mejor puedes evitar productos químicos si tú ejercitas tu cuerpo. Eso con respecto a la importancia de la educación física para nuestra salud, ¿no? Así es, así es. Para curar, pero para prevenir ni te cuento. Claro, claro. Nosotros, claro, en eso coincidimos con la persona que hemos comentado, que se llama Joan Paredes, que es la persona que antes he hecho referencia. Coincidíamos en el análisis y quizá también en las medidas que se podían tomar. Ahora, pues evidentemente lo que hay que hacer es ponerlas en marcha y arrancarlas, o empezar experiencias piloto, ¿no? Como ha habido compañeros licenciados en Benicarló y en otros sitios que ya han hecho proyectos, los han presentado y están a espera de que eso se relance. Lo bueno del deporte es que no tiene efectos secundarios, eso es una. Y segundo, no está dentro del concepto de la Organización Mundial de la Salud, que entiende la salud como la ausencia de enfermedad, sino va mucho más allá, va hacia el bienestar del ciudadano. Y lo bueno del deporte es eso, que no te lo tienen que prescribir con una química, sino que la física y el propio cuerpo es el mejor elemento quizá curativo. Però sí que ha d'estar guiat per persones que en sàpiguen, perquè per a fer esport han de tindre en compte les nostres condicions. Edat, condicions físiques, Correcte. Característiques, hàbits de vida, faena, el treball al que ens dediquem, todo eso repercute, ¿no? A ver, quieres preguntarte con esto, nos podemos lanzar a hacer deporte, pero yo, por ejemplo, que llevo un trabajo muy sedentario, quiero empezar a correr y empiezo queriendo abarcar mucho, primera, no lo voy a conseguir, me voy a desanimar, y tercera, me puedo hacer daño. Por eso hace falta alguien, en este caso pues un educador físico, que me oriente, ¿no? Que empiece según la medida de tus posibilidades. Sí. Y luego si eres un figura, pues estupendo, ¿no? Evidentemente. Nosotros desde luego no vamos a recomendar otra cosa que el prescribir deporte, ya sea para el ámbito de la salud o para el rendimiento deportivo o como compensación por una vida sedentaria, pero siempre con profesionales cualificados. Y esa es un poquito nuestra lucha y el objeto de estas jornadas, ¿no? Que evidentemente haya una ley de regulación, de ordenación de las profesiones del deporte que permita delimitar en cada momento y en cada situación cada una de las funciones que debe desempeñar cada una de las personas que están realmente cualificadas para ello. Hoy día aquí en la Comunidad Valenciana, y es de las pocas comunidades ya que quedan por legislar en ese sentido, en darle un marco legal al ámbito del deporte. Iba a preguntar por intrusismo, ¿no? Igual la palabra es un poco, no sé si es adecuada o es fuerte, ¿no? Esa es la palabra quizá que... Pero que personas con afición o con ganas, que les guste el deporte, dan clases o te orientan, y a él le puede venir muy bien el tipo de ejercicio que practica, pero no es tal vez la persona adecuada para que te enseñe el camino, ¿no? O sea, sí, efectivamente. En ese sentido, lo que nos estamos jugando es la propia salud, quiero decir, no es una broma. Sí, no es algo baladí, está en juego lo que dices tú, la salud, que creo que
quizás lo más importante que tengamos en nuestras manos. Cuando hablamos, por ejemplo, de personas en edad o niños en edad escolar, más aún, ¿no? Porque ese es nuestro futuro y estamos poniendo nuestro futuro en manos quizá de personas que no tenemos ninguna certeza de que tengan una preparación, de que sean diligentes con las personas que están dirigiendo. Y actualmente, lo curioso, y esta es un poquito pues, el empeño del colegio, que ha crecido en los últimos 3-5 años, se ha triplicado el número de colegiados, no es baladí porque hay más titulados, pero también hay más titulados que a la hora de salir al mercado laboral no encuentran una faena de acuerdo con su titulación, precisamente por lo que habíamos comentado antes, porque no hay una ordenación del deporte. Yo me dedico a la docencia y ese es el único ámbito que tiene reconocido un licenciado de educación física. En el resto del espectro del deporte, que es amplísimo, podemos hablar de la gestión deportiva, que no hemos comentado, podemos hablar de muchas otras áreas, el ámbito privado, los gimnasios, las federaciones, etcétera, no tiene absolutamente nada reconocido. Tienen que, digamos, que ponerse al nivel de cualquier persona, que puede ser una persona que ha hecho un cursito de mes y medio, 3 meses, online, y que se llama o entrenador personal o se llama monitor de lo que queramos ponerle el apellido. Entonces, claro, mientras no se regule, hay personas cualificadas que no pueden hacer valer su preparación, no su titulación, sino su preparación extensa. Y eso es un poquito la lucha nuestra, la batalla, ¿no? De implicar a las administraciones y que el colegio haga de mediador entre consellerías, entre el mundo privado y el público, y entre el mundo laboral y la propia administración, que es la que está llamada a regular todo eso. Per tant, les conclusions que jo tinc, algunes de les conclusions que van extraure d'aquestes jornades, per exemple, seguretat en la pràctica de l'esport. Correcte. Important. Correcte. Bàsic. Ordenació de les professions, ahora me hablas un poco. Recuperar hores escolars, esto me interesa muchísimo. Aquí vamos a parar, pero sí. Y coordinar els esports tant a centres escolars com en la millora de la salut, no? En educació, en salut, en turisme, que comentaves al principi, no? Són molts fronts en els que els educadors físics haurien d'estar presents i orientar, no? A banda d'ensenyar. M'agrada que gastes la paraula educador físic, com també nosaltres gastem el de promotor de salut quan estem en l'àmbit de la sanitat. Més enllà del professor de gimnàstica que està en el pati que dona classes, que és la imatge clàssica i tradicional que hem tingut, que se mos ha donat i que tenim reconeguda, com he dit abans, no? Però en educació, per exemple, sí que és important que s'amplien les hores. Jo crec que en això coincidim tots, de que les hores són manifestament insuficients. Ara, en la nova llei segurament se retalla una miqueta més perquè s'elimina l'educació física de segon de batxillerat, no s'amplien hores, se reduïssin i, a més, per exemple, potser el públic més necessitat d'hores i d'activitat i de moviment, que són els alumnes de formació bàsica, que és el que abans era el PDC, els alumnes que arriben al final de l'ESO i se li donen facilitats per traure un graduat, una titulació educativa i se'ls prepara una miqueta per treballar. Aquesta gent se l'ha eliminat enguany el primer any també l'educació física per llei. I també els motius d'exenció de l'educació física ja no és només el ser esportista d'èlit, perquè per una malaltia o una discapacitat no s'excluïa de l'educació física, sinó que s'ha ampliat a alumnes de conservatori, d'arts gràfiques, d'altres titulacions, que per traure aquest títol s'eliminen assignatures, ho posem més fàcil, en teoria, però són persones que sí que els agrada i necessiten moviment, sobretot especialment els de formació bàsica. Per posar-te un exemple, en el meu centre són els que els hem donat la responsabilitat d'organitzar la lliga de futbol en els esplais perquè ells mateixos necessiten eixir al pati i que és una pena que l'administració ara els ha retallat la possibilitat de poder eixir tan sols al pati perquè estan tancats en una aula. I són els més moguts, són els... Això anava a dir jo, Socorro. Tots sabem qui són els en el centre, clar, sí. Socorro a vegades no tant en la vida del centre perquè n'hi ha bons professionals, però sí els tutors d'aquests cicles que a vegades ens demanen podeu fer alguna cosa amb ells? Necessiten moviment, no podem tancar-los en una aula. Clar, jo crec que molts plans d'estudis haurien de barallar aquesta possibilitat d'ampliar o de veure opcionalitat, programes que eduquen en salut i de promoció de la salut també en els centres escolars, que de moment no n'hi ha res de tot això.
I en aquest sentit vull fer una reflexió. Soc mare d'una xiqueta de 6 anys que li agrada molt l'esport. En el col·le tenen 2 hores a la setmana, per a ella és totalment insuficient, no? Són les AMPEs i ja en horaris extraescolars, que hi ha activitats que sí que es poden apuntar-se i, evidentment, ja fora de l'àmbit escolar, tu ja apuntes a les activitats que cregues convenient. Però dins de l'escola, jo veig que, perquè damunt hi ha d'educació física un dia, per exemple, al començament de la jornada, pràcticament. És el millor dia de tots. Començar el dia fent exercici. I és que els dies que està de mal humor li canvia el xip. I els dies que està bé, doncs encara està millor, no? Sí, sí, sí. I jo moltes vegades reflexionava, i les altres mares ho xerrem, i per què no es comencen? Hi ha 2 coses en què a mi m'agradaria que es començaran a la meva filla. Una és, en una assemblea de la classe, abans de començar ninguna assignatura, com estàs tu avui? Perquè cada xiquet el dia d'una manera, un poc d'empatia emocional i tal. I l'altre és començar en 45 minuts, 40, els que siguin adequats, això els educadors ho saben millor, d'educació física. I a partir d'ahí és com si encara és el dia millor per les matemàtiques, per l'anglès, per tot el que siga, no? Sí, sí. Sí, l'activitat física, l'educació física en l'escola és un element motivador bestial. O sigui, és que no anem a retallar adjectius allí perquè és clar i palès que l'educació física motiva, mou l'alumnat en els centres, no? Ja no en activitats extraescolars, ja no en el pati, sinó com a assignatura, no? Per lo que pot transmetre en valor, sobretot, el valor a la pau, el respecte a l'altre, en salut, en equip, en neteja, en tot. Vull dir, ahí podríem estar tota la sessió així d'entrevista parlant dels aspectes positius. I perdona que detalli, i que siga un educador físic el que estiga en ells, perquè és molt important la motivació, cada xiquet un nivell. Entonces, que ho aplegui l'últim corrents has d'aconseguir que no se desmotive, sinó que igual tinga ganes de participar d'aquesta activitat, no? I això no ho pot fer qualsevol, això ho ha de fer una persona preparada, per saber com adaptar-se a cada alumne, a cada crio, no? El bo de l'educació física és que nosaltres ja fem pràctiques en centres escolars, pràcticament és l'única, a banda de magisteri, l'única titulació que te prepara per a la, com he dit, per a la gestió, per a l'empresa privada, per a molts aspectes, no només la docència, però que les pràctiques se fan en centres docents i que tenim assignatures, 3 assignatures de didàctica a l'educació física. Per exemple, de matemàtiques, doncs té les matemàtiques, però mai donarà didàctica a la matemàtica. I després seran professors, igualment. Per tant, això és un valor també a fer valer, no? Molt important, en l'aspecte de la salut en l'escola seria, i això ho hem proposat a Educació i a Sanitat, que ja diem que crec que hem de treballar més junts per donar millors resultats, i és que se facin no només proves de condició física, a vegades els professors d'educació física fem, sinó també funcionals, que ajuden a previndre i a valorar realment quin és l'estat real dels alumnes. Jo estic necessitat que a mi me pregunti l'administració o que me faci treballar i me diga, a banda del pes i la talla, si m'ho han demanat alguna vegada, algunes proves, nosaltres estem capacitats per fer proves d'esforç, sense metges. Sense metges. Jo he fet entrevistes de proves d'esforç per a qüestions de malalties concretes. Jo pensava això, per què no ho fem tots? Com m'ho explicava. Perquè no se fa en l'escola ja des de xicotet per previndre i detectar una detecció precoç, ja no de l'esportista de l'elite del futur, sinó de les malalties que puguen tindre, perquè els xiquets, molts xiquets, no podem esperar que els porten al metge que toca o els portaran quan ja estiguen malalts o quan ja li fa en l'esquena molt de mal i ja pequem una miqueta d'arribar una miqueta tard, no? I de recurrir només a lo que dèiem abans, no? Al metge, no? Però després el metge què prescriurà? Prescriurà medicines i prescriurà possiblement esport, però de forma general. Tots sabem que anar a la piscina i fer natació és bo per a l'esquena, però sabem que n'hi ha 4 estils de natació i 2 són bons per a l'esquena i 2 pot ser que no ho siguen, o per al genoll. Clar, el metge te diu, camina, o corre, o nada, però després te n'has d'anar a que un preparador o un educador físic te diga, a tu te convé tant de temps. Estos exercicis sí, estos no. I no això, clar. Això és els programes que estem proposant nosaltres. I després unes normes també, rotllo, calentament i de l'exercici i després estiraments, perquè moltes voltes lo de no escalfar i lo de no estirar també té conseqüències terribles. Vull dir, tot és un... Realment és un conjunt d'educació. Si tinguem tots una mica socialment, estiguem més conscients i educats, podríem això transmetre-ho als xiquets. A l'escola se pot fer molt més, molt més. I, evidentment, una altra de les propostes... Bueno, que desaparega l'assignatura a partir de segon de batxillerat. Em posa massa al cap.
possiblement Me pareix un error, on també. complís, a més, millor la funció de compensació, que és una de les 10 funcions que té l'educació física, que és compensar el temps de sedentarisme o el temps que estàs treballant intel·lectualment. Quan se treballa més intel·lectualment? En segon de batxillerat, preparant la selectivitat, a la universitat i tot això. I ahir estem llevant l'educació física, que tenia 4 hores i que de 4 hores passa a 0 hores. O sigui, ha de ser, diguem, el curs on més hores n'hi havia a desaparèixer totalment. Clar, el canvi és brutal i no progressem en aquest sentit. Molt important seria, tant en escoles, però sobretot en secundària, perquè en secundària no parlem d'activitats extraescolars. Pràcticament estan reduïdes a 0 en els instituts. Anem a qualsevol institut i pràcticament està buidat d'activitats. I si n'hi ha alguna és coordinar per l'AMPA difícilment, sinó per el servei municipal, com a molt, per donar cabuda a algun club que no té espais, com a molt. Jo soc cap de departament en el meu institut, a ningú me diu quines activitats fan per la vespre, si fan alguna, i jo no puc coordinar-lo de cap manera. Després nosaltres compartim gimnàs, material, pati, però són activitats totalment independents, on no n'hi ha cap coordinació d'uns amb uns altres. Això l'administració hauria d'arredonir aquest cercle i dir, a veure, 2 hores d'un professor voluntàriament, no s'obliga a ningú, d'educació física, que vulgui implicar-se en el seu centre, en horari escolar o extraescolar. Seria molt convenient per a donar-li vida, ja no al centre o als alumnes que participen, a un barri, a un entorn, a unes activitats esportives en concret o en general. N'hi ha molt per a fer i som de les comunitats on el pressupost, som la segona comunitat on el pressupost és més reduït de tota Espanya. Només guanyem a Canàries i per habitant, si te dic la quantitat, te posaries a riure o a plorar, no? Però són 3,5 euros a l'any el que se destina i s'inverteix en això, amb els impostos nostres. Clar, això és pràcticament ridícul. Estem molt endarrerits. Després de la llei de l'esport... I és immersió en salut, i cuidao que si és immersió en salut i estàs bé de salut, també eres un gasto menor per al sistema sanitari, per exemple. Tu ho has dit, sí, sí. S'hauria de parar un poquet a pensar. No és una despesa, nosaltres ho veiem, i crec que l'administració en això ho entén perfectament, és una inversió de futur i un estalvi a la vegada. I en aquest sentit nosaltres treballem per el benestar de la gent, perquè sigui un estalvi i per millorar les condicions també de les proves físiques, no hem parlat, dels events esportius, que saps que n'hi ha hagut algun accident, precisament previ a les jornades, en 48 hores vam faltar 3 persones practicant activitats. Després de fer carreres d'estes que estan de moda. De totes maneres, jo personalment pense que hi ha més infartos en persones que duren una vida sedentària, i el que passa és que no ixen els periòdics, no? Sí, això no s'ixen. Això és de veres. Però sí que és de veres que, primera, els accidents poden passar, i segon, també podria haver un sistema de major control per a totes les escoles si estiguérem ben educats des del principi, no? Sí, bueno, para los que ja som dels 40 i mos agrada, i molts retornen a l'esport que feien de xicotets i ara se vol que n'hi van de cap a fer esport. Clar, això ja no tenen remei, són practicants d'esports, també s'han de prendre mesures i segurament, en Suïssa, en França, se fan proves d'esforç per a proves màximes i submàximes, maratons i mitja i proves de muntanya de llarga distància. Així podíem ficar igual algun tipus de prova prèvia o de seguretat de que aquesta persona va poder estar. Després, nosaltres el que demanem és un cos d'inspectors esportius que està en la llei del 2011 i que si no tenim un sol inspector esportiu en tota la comunitat valenciana no hi ha forma de controlar aquests events. No existeix aquesta figura i per llei hauria existit. Està en la llei, però no s'ha desenvolupat. També està en la llei que se desenvoluparà una llei de regulació. Som pràcticament l'única dels poques ja que queden sense desenvolupar això, sense tindre un inspector. Som de les comunitats amb menys inversió i si tu te'n vas a la Conselleria d'Educació, d'ací un mes se jubila l'única persona que té la responsabilitat de gestionar l'esport en tota la província, l'única persona, i ara se quedaran 2 administratives. Si la Conselleria d'Educació són 4 potes, investigació, educació, cultura i esports, el tema d'esports s'ha quedat totalment desfasat, quan als anys 80 n'hi havia
8 persones treballant en la Conselleria d'Educació només d'esport, esport escolar. Estem parlant de 2 administratives ara. Vull dir, l'aposta per l'esport està molt més endarrere que fa 30 anys. O sigui, fa 30 anys va fer una aposta important i si haguem seguit en aquesta línia, evidentment tindríem que estar en un altre punt del que estem. No? La pràctica és, ara, pots dir, en alguns àmbits són massives, no? com les curses de muntanya, les curses populars i demés. Precisament per això, ara és més sangrant que la situació no se regule, no se controle d'alguna forma i que l'àmbit públic vele per la seguretat i la salut dels ciutadans. Que és que ara com de sentit pareix comú. que estigui més descuidat que mai, no? Perquè no n'hi ha ni mitjos, ni... És una miqueta el que va eixir en la jornada, no? Quan nosaltres interpel·làvem als conferenciants, sempre hi ha el tema dels pressuposts, de que porten poc de temps, de que les condicions no són les millors, de personal i d'instal·lacions, etc. No és qüestió d'inversió, el que hem dit. Qüestió de voluntat. És qüestió de participació, d'organització, de presentar plans, de començar a treballar en taules tècniques, i nosaltres estem esperant les posicions, les propostes les vam deixar nosaltres damunt la taula inclús abans de les jornades. Les jornades el que han volgut fer és una miqueta de posar en comú i en l'àmbit públic tota aquesta tasca que està fent el col·legi en aquest sentit. L'únic que lamentem és que en aquestes jornades no hagueren assistit representants de la Diputació de Castelló i de l'Ajuntament de Castelló. Jo crec que és interessant per a tots escoltar a la gent que, no als assistents, sinó als conferenciants que ens van il·lustrar de com està la situació. O sigui, és que la jornada no tenia més ambició ni més expectatives, no? I les jornades estem satisfets dels resultats, no? Ara esperem que d'alguna forma i també que Televisió de Castelló servisca de trampolí per a que se mos escolten aquestes propostes. De continuar batallant en aquest sentit, que al cap i a la fi és, bueno, evidentment és una reivindicació, una batalla per un col·lectiu professional, però sobretot per el benestar de tots, per la salut de tots. Exacte, és que és una qüestió d'educació i de salut que ha de començar de ben xicotets. No és una cosa corporativa, no és un col·lectiu, per molt que siguem un col·legi oficial i que estiguen els llicenciats i velem per els interessos dels nostres col·legiats, intentem tenir una funció social i anem més enllà de tot això i el que volem és millorar una miqueta les condicions dels nostres col·legiats i dels llicenciats en general per millorar després també les condicions de la pràctica esportiva dels ciutadans i sobretot dels escolars. Per tant, si sumem a la crida, Ajuntament, a Diputació, a conselleries corresponents, una crida a escoltar aquestes veus, aquestes reivindicacions, a posar en marxa les lleis de la millor forma possible perquè ens va la vida, ens va la salut i ens va l'educació en això. I és que com soc una mare d'una xiqueta de 6 anys, estic molt sensibilitzant, Nuño. Moltes gràcies per vindre. A tu. Ja seguirem la tertúlia que m'ha estat així la mar de gust, que te faria 1000 preguntes més. Doncs quan vulguis. Però se m'ho farà un altre dia. Se m'ho farà de dia. Tornem quan tu vulguis. Gràcies. Gràcies a tu. Fem una pausa i seguim.